i et disposes a adoptar la posició asseguda de cames creuades. Molt bé, ajustat la posició de cames, anem a canviar el gest habitual, aquest ja l'hem fet alguna vegada, que és entrellaçar els dits menys els dits índex i polze, de manera que els dits índex s'apunten cap avall i els dits polze apunten cap amunt. És un gest que també potencia el centrament, la concentració. Li dones to a l'esquena, a la columna, la barbeta lleugerament recollida, tanques els ulls suaument, com sempre, afluixes la cara, els llavis, la boca, les mandíbules, et regales un somriure i t'observes en aquesta actitud, Siddhasana. Captada la posició, com sempre, te'n vas a buscar aquest element que de forma conscient t'ha acompanyat tota la sessió, que és la respiració, a la que afegeixes, com sempre, el seu so, Ujjayi. Incorpores l'atenció a la posició, incorpores l'atenció a la respiració, incorpores l'atenció al seu so. I ara et disposes a passejar, atenció, respiració i so, pel tram que va dels dos narius, del nas, els dos conductes nasals, el punt entre les dues celles quan inhales, del punt entre les dues celles als dos narius quan exhales. De manera que estàs present a la posició, estàs present en el mudra de les mans, Utthana Sharira, estàs en l'Ujjayi i passejant ara atenció, respiració i so pel teu nas des dels dos narius al punt entre les dues celles quan inhales, del punt entre les dues celles als dos narius quan exhales. Tres respiracions, seguint aquest passatge psíquic, aquest trajecte, en aquest cas pel teu nas. I a mesura que vas acabant, si ho consideres, sospira, badalla i t'instal·les en un dels dos extrems d'aquest recorregut, que és l'espai frontal entre les dues celles, i observes aquest espai que ara està buit. I et disposes a practicar una fase, la primera fase d'una tècnica de meditació que se'n diu Antar Muna,
que significa Antar interior, Muna silenci. I es tracta d'observar pensaments d'aparició espontània. Per tant, estàs a la pantalla frontal i et disposes a observar qualsevol tipus de pensament que aparegui, sense discriminar-lo. El que sigui, l'observes. Alguna vegada ho hem fet a través de sensacions de tipus tàctil o auditiu, anem a fer-ho també amb els pensaments d'aparició espontània. Estàs a la pantalla frontal i quan aparegui un pensament l'atrapes i l'observes sense esperar res. A partir d'aquí poden passar dues coses, que la teva ment es distregui i es dispersi. Si es distreu i es dispersa, doncs com sempre te'n vas a l'ujjayi i un cop t'has centrat tornes a la pantalla frontal a observar pensaments d'aparició espontània. Una segona cosa que pot passar és que aparegui un altre pensament. En lloc d'aferrar-te al pensament que estaves observant, el deixes anar i aculls el nou pensament i l'observes, i així successivament. Com sempre farem 3 minuts i jo marcaré amb la veu cada un dels minuts. Vinga. Un minut. Dos minuts. Tres minuts, deixes d'observar pensaments d'aparició espontània, observes l'espai buit entre les dues celles, sense esperar res. Surts de la pantalla frontal, connectes amb l'ujjayi. Connectes amb la posició asseguda d'observació interior, Siddhasana. Amb la sensació que t'ha deixat aquesta pràctica d'avui. I ara, per tancar la sessió, et dones gràcies a tu per haver-te dedicat a aquesta sessió. Ens agraïm mútuament haver-la compartit i ara per segellar aquest agraïment i aquesta sessió, palmell junts, centre del pit, inhales i a l'exhalar inclines el cap. Hari Om Tat Sat, Namaste, gràcies per tot,
Fins aviat. Merci, bon cap de setmana. Bon cap de setmana.